molt bona vesprada. Ens saludem des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Precisament aquesta hotel, aquesta empresa, estarà present, participarà en la sisena edició de la fira Te Casamos, que se celebra este pròxim cap de setmana a l'Espai Baladre, d'ací, de la platja de Gandia. Que vostès estan pensant en casar-se, doncs bé, és el moment perfecte per aprofitar, perquè allà poden trobar tot el que necessiten, una atenció personalitzada i professional. Eh, les flors que necessiten per al seu banquet. Eh, on fer el banquet, encara que recomane que el millor, perfect, el lloc perfecte, és aquest, l'hotel RH Bairenda, de la platja de Gandia. El traje, el viatge de noces, tot ho trobaran en aquesta Fira de Casamos. Així, este pròxim cap de setmana a la platja de Gandia. És el contingut d'avui, però també ja sabem que és el moment de conèixer a una altra de les persones premiades en la nova edició de la gala de premis d'aquesta casa, del Grupo Ràdio Gandia. És el contingut que els oferim avui en el test de Magazine Atresa Fort. Mm -hmm. Ja ho sabem, que avui anem a centrar-nos en la cerimònia nupcial te Casamos. És el nom de la fira eh, que tindrà lloc el pròxim, este pròxim cap de setmana, els dies 17 i 18, Ah, sí, molt prop d'ací on estem, perquè nosaltres estem a l'hotel RH Bairen, de la platja de Gandia, i així prop, en l'espai Baladre, tindrà lloc aquesta fira Te Casamos. Si és que, si vostè o algú de la seva família està pensant en casar-se, eh, ja té data, eh, vol agafar idees, és el moment eh, millor per atraure idees i acabar tancant tot el que tenem per, eh, per concretar. Eh, anem a parlar d'aquesta qüestió i ho fem amb la responsable d'aquesta fira, Te Casamos. Eh, Vera, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, gracias por, por acompañarnos para eh, vosotros. para ver un poquito que nos podemos encontrar en esta feria Te Casamos, que este año, hemos de decir que és es la sexta edición, y este año tenéis Un apoyo importante, porque estamos hablando de una feria, eh, una oferta puede ser un atractivo para el turista también. Por lo tanto, aquí el Ayuntamiento de Gandía, a través del Departamento de Turismo, está con vosotros. Por eso está con, eh, con nosotros Hola que es eh, técnica del Departamento de Turismo. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes, Dani. Bueno, ya llega la cita. Está, supongo, que todo preparado, ¿no? Exacto, está todo preparado, ultimando los últimos detallitos uh -huh. eh, para que, bueno, pues para no defraudar. ¿no? A, tanto a la gente que va a venir a visitarnos como a los expositores que van a formar parte de, del evento eh, ofreciendo pues todos los servicios y productos especializados en, en esta categoría que son los eventos y, y, la, y las celebraciones. Sí, porque está. Eh, claro, estamos hablando de un tipo de ceremonias, de celebraciones, eh, que hay diferentes sectores implicados, desde gastronomía. hasta moda, decoración. ¿Están todos representados en la feria Te Casamos? Exacto. Eh, la feria, pues el objetivo que tiene es justo eso, ser un poco un abanico ¿no? de, de todo aquello que tú puedes buscar o puedes necesitar si estás eh, pensando eh, organizar un, un evento y, eh, y pues eso, requieres eh, ciertos servicios, ciertos productos y entonces, bueno, en un único espacio, la idea es en un único espacio reunir a todo aquello que tú puedas. Eh, necesitar y que con una única visita puedes resolverte muchas muchas cosas, muchas dudas, claro. muchos temas eh, que van a ayudar pues que ese gran día no pues salga mm, redondo. redondo, exacto. <laughs> eh, claro, hola, eh, está directo. La primera edición en la que participáis en el ayuntamiento, eh, eso significa eh, es una señal importante de el nivel que ha conseguido esta esta feria. Y un atractivo porque estamos hablando de esa oferta eh, turística dentro de las eh, MICE. Es exactamente, es un elemento más de atracción que cuenta Gandía. Claro, es muy, a nosotros nos ha venido muy bien que se le haya quedado pequeño el recinto y que haya necesitado sí. crecer. Estamos encantados con poder tener eventos así. De hecho, le comentaba a Vera que ojalá tuviéramos muchas veras en Gandía y pudiéramos tener un evento de este tipo al mes. Y sí, como dices, estamos trabajando a fondo en el turismo MAIS, es turismo de congresos, pero no solo congresos, también eventos. Entonces, bien sea una feria de bodas o una feria de turismo o un, cualquier tipo de feria, exposiciones, estamos encantados de poder empezar a dotar de contenido al, al Spy Baladre. Claro, a eso iba, porque estamos hablando de ese espacio, sí. eh, que como acá aquí dice es nuevo, uh -huh. recientemente inaugurado, sí. eh, ya ha cogido algún que otro evento también importante, sí. pero el espai Baladre... Es, le viene como anillo al dedo, y nunca mejor dicho, a Te Casamos, a la feria, porque estamos hablando de la playa de Gandía, y hay que dinamizar ese, claro. ese espacio. Y esto es un, uh, un casamiento perfecto entre Te Casamos y el Spy Balado. Claro. Sí, nosotros eh, no se ha inaugurado todavía, se ha abierto. Se ha abierto, Lo sí. abrimos en, en agosto eh, con una exposición que ha estado abierta, ha estado en marcha todo el mes de agosto. Sabéis que tuvimos también que acoger el incendio, sí. que fue una lástima, pero bueno, gracias a que teníamos ese espacio pudimos atender muy bien a la gente. Mm. Hemos tenido ya la gala de los Faes, los premios Faes, y sí. hemos tenido la gala de Tony Galo. Ajá, también. Y es eso, es, hay que dotar de, de contenido al espacio y la verdad es que de momento está funcionando bien. Mm. Ahora lo cerramos, hay que cerrarlo unos meses. Ajá. Por, para acabar la zona de, de fuera, el jardín y tal, pero bueno, estamos muy contentos de cómo está funcionando. Vera, y encantados de ocupar ese espacio, Espai Baladre, <laughs> eh, que es perfecto, ¿no?, para acoger, sí. porque no sé si has llegado a decir el número de expositores que estarán en la... Más o menos... Bueno, pues aproximadamente por encima, porque ahora mismo... Pero yo calculo que un, sobre unos 40. Uh -huh. Unos 40 negocios van a formar parte de Te Casamos, sí. Negocios relacionados con, eh, pues con las bodas, estas ceremonias. Eh, claro, estamos hablando de un sector eh, en el que hay que tenerlo todo muy claro, hay que ser muy profesional, porque estamos hablando de un día señalado eh, que para las personas que están los protagonistas de esos eventos quieren que quede todo perfecto. Entonces, no te puedes permitir que quede ningún hilo suelto. Claro, no, una no hay una segunda toma, o sea, ahí es, la, los novios se lo juegan todo a una primera, al un único día sí. que, que lo van a celebrar, entonces es, es lo que tú dices, es muy importante contar con buenos profesionales ese día que, que, que den en el clavo a lo mejor con la idea o con, con lo que tú tienes pensado que pueda pasar mm. y... Uh, y sobre todo eh, que tengan una pues esto lo que lo que comento que tengan una profesionalidad y una experiencia en este en este tipo de eventos claro. y esos son los que van a los que vienen a participar a, a este tipo de ferias mm. claro supongo que esa profesionalidad a lo largo de seis años eh, queda más que demostrada y supongo que por eso Lats eh, el ayuntamiento como institución no se moja por decirlo de alguna forma si no ve una cosa seria claro Sí, nosotros la feria, bueno, yo personalmente la conocía porque hace un par de años la, la visité y a mí la feria me encantó. Entonces, cuando Vera viene y nos propone hacerlo en el Spai Baladre, por mi parte no, no lo dudé en ningún momento, desde el departamento lo teníamos claro. Y es que el espacio es muy chulo, es muy bonito. Sí. La feria va a crecer no solamente en, en expositores y en espacio y tal, sino que además es que creo que va a ganar un puntito más. Eh, bueno, cuando verá lo vio, le encantó. Mm, claro es muy bonito, es todo de es, madera. Es, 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 importante es, claro, es muy importante también. Luego tiene muchas comodidades porque tiene, tiene camerinos, tiene un mm. escenario que ya está montado, o sea que tiene muchas sí, facilidades. Tiene ya, todo, tiene evento. todo. En, eh, está, está muy equipado. Yo lo que tú comentabas de que viene como al niño al dedo, o sea, nunca mejor dicho, porque sí. en este espacio realmente sí que se puede dar, o sea, mmm, se, se puede dar pie, ¿no? dentro de la feria a crecer en este sentido ofreciendo pues a lo mejor eso lo que lo que conforma la feria que aparte de ser los expositores que vienen a, a ofrecer allí esos productos y servicios pues también eh, va, se van a hacer charlas específicas sobre, eh, sobre pues sobre los temas ¿no? que pertañen a, a ese gran día uh -huh. eh, consejos de, de gente especializada y todo eso se puede hacer gracias a que pues el espacio también da pie a ello no tiene uh -huh. su, su escenario tiene toda todo acondicionado para poderlo hacer así. Claro, eso iba a decir, te has dicho alguna especie de charlas, porque allí, aparte de lo que son las exposiciones en los diferentes stands, va a haber alguna que otra actividad a lo largo de los dos días. Estamos hablando sí. 17 y 18 de noviembre, que quede sí. bien claro. Sí, van a haber bueno, charlas, van a haber presentaciones de, bueno, pues de destinos de luna de miel o cómo elegir a lo mejor la, eh, la música más adecuada para, para el cóctel de tu ceremonia o eh, este tipo de charlas que a los novios realmente les puede ayudar mucho a definir un poco ese día y luego también van a ver muchas actuaciones en directo que, que bueno pues que hacen que oye si tú eres un novio buscando un pues eso alguien que toque en directo y tal no es lo mismo verlo sobre papel eh, o la explicación que te que pueden verlo, hacer que verlos que in situ tocando y, y, y actuando entonces también bueno es, es un poquito lo que conforma toda la feria. Hmm. Yo no sé en este caso eh, si hay algún calendario a nivel eh, internacional o con otros países o una zona territorial como pueda ser Europa o no sé en, específicamente de, de ceremonias, eventos genérico eh, que se puede trabajar para meterlo dentro de, ese, de esa agenda de ese calendario. En principio no, lo que sí que este tipo de ferias de bodas sí que están muy de moda, sobre todo ah. en los últimos años. El fin, bueno, hace dos, tres fines de semana fue eh, fiesta y boda en Valencia. En Valencia. Ah. Eh, aquí mismo en Hotel Byrén también el 14 de octubre tuvieron una feria de bodas. Y aquí alrededor, o sea, alrededor bueno, la zona de Valencia sí que sí. se está moviendo mucho este tema, pero ya a nivel internacional no sé mm. si, si tanto. Bueno, sí que es verdad que... Eh, están viniendo a España y a Comunidad Valenciana. Me enteré el otro día justo en el grupo de trabajo de turismo de congresos de Comunidad Valenciana. Mm. Eh, indios, eh, vienen a, hindús, perdón, vienen a casarse sí. a, a Comunidad Valenciana y rusos. Ah. Sí, sí, están pidiendo, pero bodas de 3.000 personas y cosas así un poco. Sí, sí, por lo sí lo tanto, estamos no sé hablando... si. Igual tenemos aquí un nicho que no Eso que sabíamos. Tiene, estamos pero... hablando de, de que esto tiene mucho potencial. Sí, sí, esto tiene mucho potencial. Yo sí. lo sé por expositores sí, que vienen a la feria, claro. sí que me han contado que además a través del mail y tales contratan los servicios para sí, sí. luego ya venir aquí ese día y ya tenerlo todo concretado. Mm. Sí, claro. Y traen a toda la familia, sí. eso pues está muy bien. Claro, esto puede dar eh, este trabajo, eh, este casamiento entre te casamos y el ¿Qué ayuntamiento te parece? de Gandía, de, eh, de ahí puede surgir un trabajo. Una bonita interesante, amistad. ¿no? Un, producto, un producto turístico, sí. vente a Gandía a casarte, que encima te lo vas a pasar sí, bien. Sí, sí, además es que no, de verdad que lo comentamos el otro día en esta reunión que me llamó mucho la atención, pero a Valencia a Elche y a Alicante ya han ido ya os digo hindús y rusos a, es que es un destino a que por el clima ah, por todo invita a perfecto. este tipo de claro a este sí, claro. tipo de eventos eh, estamos hablando del clima antes has dicho luna de miel estamos hablando de bodas el eh, tema de agencias también, van a estar bien presentes en Teca. Sí, sí, exacto. Bueno, eh, en este caso, eh, la luna de miel, eh, yo, por ejemplo, eh, en concreto, puedo contarte un poquito más porque me dedico a ello, pero sí, claro, el tema de luna de miel es muy importante para los novios que se casan incluso incluso me atrevo a decir que para muchos es como hasta aparte de ser el remate final de, ¿no? de ese gran día es lo que están esperando que llegue como agua de mayo para ya desestresarse y, y ya disfrutar finalmente sí. de, de, de todo lo que es el proceso de la ceremonia y de la boda Y aprovechando un poco de, de esa parte relacionada tuya con las agencias eh, claro hace un tiempo cancún todo el mundo se va a cancún. Hoy en día cambia un poco, hablando en general, cuál es el viaje más demandado. El destino turístico de Luna de Miel? Mira, mucha gente viene y, me, y justo pregunta eso. Incluso los novios mismos vienen y me dicen: eh, ¿Y que, cuáles son los destinos que más eh, te están ah, pidiendo? ¿O se llevan? Para o, no, o para no ir. Entonces, ah, yo bueno, creo que también. ahí está la clave, ¿no? La clave es que cada día más eh, el tema de, bueno, pues todo en general, pero bueno, el tema de los viajes, que es el que yo a lo mejor conozco un pelín más, sí que tiende más a especializarse en, en productos más personalizados. Es la gente cada vez más tiende a decir, no, yo yo no quiero el viaje que tienes en que hay eh, que cualquiera puede contratar y que está en folleto marcado. Yo quiero que me montes mi viaje. Quiero una cosa para mí con mis gustos, que vaya acorde a, con mis gustos, con lo que quiero ver. Sí. No quiero las excursiones que vienen marcadas ahí. No, si a mí me gusta más eh, ir a lo mejor a ver, no sé, una parte cultural y a lo mejor eh, pues no me gusta tanto ver, yo qué sé, ciertos museos o lo que sea. No, hazme un planning donde yo vaya, mi viaje sea exactamente lo que yo lo que lo que requiero, lo claro. que voy a disfrutar. Destino y ese, a la carta. exacto, es el claro. destino a la carta. Y eso es lo que hace que tu viaje sea irrepetible, uh -huh. porque eso sí que realmente no va a poder lo va a encontrar nadie más en ningún folleto. Efectivamente. Eh, y claro, esa, esa atención personalizada y ofrecer todo el producto a la carta según las necesidades y el deseo del cliente. Es lo que se pueden encontrar este fin de semana en te casamos claro. en todos los claro. ámbitos, en todos eh, los sectores que, que exacto que ver es que en, se puede exacto se puede exportar a cualquier ámbito el, el, la gente cada vez demanda ese producto personalizado que haga que su día sea especial y diferente al de los demás que aunque el mismo proveedor me esté montando a mí a lo mejor pues la mesa dulce o a otra persona como me la va a montar según mis gustos y preferencias lo mío no va a ser nunca igual a ninguna otra y eso es lo que se, se demanda. Bueno, todavía lo hemos dicho hay una página web eh, www.t-casamos.com, ahí está toda la toda la información respecto sí, a esta a esta feria de este, de este fin de semana. Es importante decir que todo aquel que quiera participar eh, venir y, y visitarla y participar en los sorteos que se van a hacer porque es importante decir que luego eh, la mayoría de proveedores eh, pues eh, dan un, dan unos productos no sí, para sortear sí, sí, sí. sobre los eh, entre los participantes parejas que se vayan a casar Ajá. y tienen han de estar registrados es el único re requisito en la página web se pueden registrar y así tienen su código y con ese código es con el que pueden participar después en los sorteos. Pero hay que registrarse para entrar o si quieres entrar, puedes entrar y si además quieres entrar en el sorteo, ¿es cuando te tienes que registrar? Claro. Ah, claro. O sea que para la gente que está en casa o sea, es viendo y escuchándonos, claro. saber, no tienen que hacer ninguna reserva previa para entrar allí. No, no, simplemente que sí que la pareja de novios que viene es importante sí. que se registre pues, para ya poder aprovechar. participar, pero si viene, por ejemplo, acompañada de, de su madre o de algún familiar que quieran también ver la feria. No hace, falta, no hace falta el mm. registro, ¿no? Es, es entrada gratuita. Si te vas a casar y quieres llevar tu obsequio, regístrate que te puedes llevar el premio <laughs> de la feria Te Casamos. Eh, bueno, una cita importante, Olatz. Eh, sí. Apostáis mucho por, por ella y la gente, la verdad es que, ya no solo, aunque no te vayas a casar, sí. yo creo que es agradable, ¿no? Sí, es, es agradable. Ya te digo, yo no me he casado hace dos años fui a verla y, y es muy bonito y sobre todo ya para el Ayuntamiento de Gandía o para Gandía como ciudad, que hayan eventos fuera de temporada, Ajá. como es 17-18 de noviembre, que van a atraer a mucha gente de fuera y que nos está ayudando a desestacionalizar. Eso voy a decir, un granito más para es la un desestacionalización. Más. Es de un la... granito más, sí. Estamos, estamos muy contentos. Yo creo que va a salir muy bien. Y invito a todo el mundo a que, a que visite la feria de Vera porque va a salir muy bien. Eh, hay un horario a partir de hasta cuándo sábado y domingo bueno, durante todo el día prácticamente, estamos supongo. durante todo el día ininterrumpido no eh, a mediodía todo el día allí y eh, nada eh, eh, el, el sábado el sábado abriremos a las 11 i uh -huh. y vamos a estar allí pues hasta las 8:30 y media o hasta bueno hasta que los hasta presentes que exacto hasta que el cuerpo aguante y luego el domingo pues estaremos de, de 10 de la mañana uh -huh. ininterrumpidamente también hasta las 7 de la tarde uh -huh. Ja ho sabem, dissabte i diumenge, este pròxim cap de setmana, eh, poden iniciar a passejar pegar-se una volteta per la platja de Gandia, deixar-se caure per l'espai baladre, és eh, espai que tanta potencialitat té i es demostra en fires, fires com aquesta, Te Casamos, i entrar i disfrutar dels diferents expositors, vora 40, ha dit Vera que hi haurà, i també hi hauran activitats, eh, actuacions en directe, eh, presentacions, pues, oferta per a disfrutar i compartir. I si esteu a punt de casar, vos pues, busqueu data, busqueu ja la cerimònia, pues és el moment perfecte. Registreuse, se lo voy a casar vos, porque podemos aportar también un preview de esa visita. A la fila te, te casamos. Eh, Vera Yolatz, muchas gracias por acompañarnos, por traernos esta oferta para este próximo fin de semana y seguro que es todo, todo un éxito. Gracias, Dani. Muchísimas gracias, gracias. a ti. Ya, ya hablamos para <laughs> ya <separarte>. hablamos. <laughs> gracias. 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 Ya os saben, ni ¿no? a una página b t-casamos.com. Ahí está toda la información eh, sobre esta fira y del que se pueden trobar allí. para entrar, eh, navegar una miqueta y ya, este fin de semana, acudir físicamente al Espai Baladre de la playa de Gandía. Pero bueno, la fira Te casamos. Posem el punt i seguit, eh, perquè ara és el moment eh, de escoltar, eh, de conèixer a una altra de les persones premiades en aquesta gala dels premis d'aquesta casa, del grup Ràdio Gandia. Mm -hmm. Què tal, estan molt bona vesprada. El nostre protagonista en esta prèvia a la gala de lliurament de premis del grup Ràdio Gandia és una entitat molt buicuda a Gandia i la comarca. Estem parlant d'Assaem que enguany ha rebut el premi a la integració. Anem a parlar amb el director, amb el gerent d'Assaem a la nostra ciutat. Josep Vázquez, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bé, davant de tot, com ha rebut este este guardo. Pues lo primer és molta sorpresa, perquè bueno, con nosaltres no estem acostumats tan a aquest tipus de de reconeiximents, però bueno, la veritat és es que molta alegria perquè per a nosaltres, pues bueno, és com una senyal no de que de que el treball que nosaltres fem, pues bueno, no passa desapercebut en en en, en Gandia, en la comarca i bueno, ni sentim orgullosos. Una entitat que es distincte de moltes semblances, però una qüestió de de sensibilitat d'humanitat i d'això presumiu. Sí, eh, la veritat és que bueno, això va un poc en els nostres signes d'identitat. No? Eh, en la nostra associació, pues, bueno, una de les, de, les, de, les, de les troncals diguem, seria eh, pues el fet de, de visibilitzar el, la problemàtica de les persones en salut mental, eh, de donar a conèixer, d'evitar de, de l'estigma i un poc que la gent pues, bueno, eh, perga tots els temors que a voltes es al voltant d'aquest tipus de, de de malalties, y boré que bueno pues que, que personas que tienen estas estas malalties, pues poden portar vides normals, eh, poden integrar-se i poden desenvolupar-se amb qualsevol altra persona. Tot això està aconseguint ser poquet a poquet. Poquet a poquet, perquè és un treball lent, és un treball dur i, i bueno, no sempre avancem en línia recta, anem més un poc fent, fent curves, però bueno, intentem sempre que, anar cap endavant i d'alguna manera pues, pues, bueno, sí que veiem en el temps pues, resultats i, i gent que sí, que, que millora molt. Per què visibilitzar a uh, la, la persona ...y no sé qué de mal mental. A veure, pues, perquè tradicionalment, eh, sí, clar, si ens remontem a molts anys enrere, vull dir, les malalties mentals sempre ha sigut com algo cosa quasi, quasi mística, no? que, que s'ha amagat en, en, en hospitals, en, en, en clíniques, en tal, i, i, bueno, no sé, eh, encara eh, veiem que, que en, en, alguns, en algun poble i algun tal, encara hi ha algunes famílies que encara li fa com un poc de vergonya que se sàpiga que el seu fill o la seva filla té una malaltia mental, i i nosaltres el que volem és eh, normalitzar això, vull dir, eh, Pues a veure, com tot, hi ha malalties més greus, ni ha malalties menys greus, però que, que en el fons és això, vull una malaltia, la persona no té que culpabilitzar-se d'això, ni ell ni la seva família, ni han ha tractaments, avui en dia eh, això, ni han ha tractaments mèdics, ni han ha tractaments rehabilitadors, i simplement és pues, bueno, posar-se en marxa, intentar anar solucionant problemes, i bueno, la malaltia és un hàndicap, però no és insuperable, i aleshores volem que, que es vega deixa forma, no, no com algo eh no sé, eh, com a volteixis no del temes de violència, de no sé quants, vull dir, realment no ja no forma part de la nostra realitat. I en matèria de sensibilitzar a la societat, eh tot el món està disposat a comprendre a les persones diagnosticades de malalties d'este tipus. Bueno, ahí ni un treball per davant encara per fer, vull dir, no, no tot el món ho veu igual, evidentment. Eh, a voltes encara estovem en algunes situacions que dius, pareix mentira que estiguem en el segle 21 i encara, pues no sé, a lo millor per a que una persona acudisca a fer un, jo que sé, un curs de algo, no? Eh, te acompanyar d'un professional, quan dius, a veure, esta persona és autònoma, a lo millor viu a soles, no? I, i, i s'apanya perfectament, eh, jo a què tinc anar jo allí, no? Acompanyar-lo. Eh, pues encara estovem un poc situaciones de estas. Yo pensé que uno de... problemes d'aquest sector és que sempre ha sigut un sector eh, que ha estat sempre molt tutelat. No? De fet, eh, en les signes un poc de, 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 de del nom, el nostre nom, som as associació eh, de familiars, no? quan, quan realment la nostra associació avui dia no són les de familiars, avui dia familiars, eh, malalts, professionals, avui dia un poc de tot, i així com altres, doncs, per exemple, altres, altres veiem associacions de Parkinson, en les que són els propis malalts de Parkinson, els que s'associen, o jo què sé, o d'altres tipus de malalties, en la salut mental eh, sempre ha sigut, o sea, eh, els familiars, eh, i, o no sé, sempre hi ha algú que tutela no? el, el tot el procés. Eh, en aquest sentit sí que, bueno, a poc a poc, Eh, com, començar a empoderar-se un poc els propis pacients i que a veure, siguen ells un poc els protagonistes no? dels seus tractaments, de les seues... Llavors jo penso que el canvi un poc està, està ahí. A SAEM, mm. José Vázquez, eh, treballa en estos moments en tres puntals en des del seu treball. Eh, podríem parlar, per exemple, dels de programes dedicats als usuaris, als usuaris del, del crisi entre de dia mm -hmm. i també de les vivendes supervisades. Si et sembla, anem a parlar un poc de cada una de les qüestions. Bueno, sí. En els dos moments Eh, eh, esteu atenent a més d'un centenar, crec que són 120 eh, les persones que esteu atenent eh, a, al Cris. Sí, bueno, és, és un número, ja que és un poc variable, no? perquè bueno, sí que eh, en, el, en el Cris, per exemple, són 90 places que estan subvencionades, però és veres que no sols atenem a aquestes persones, perquè bueno, hi ha eh, 8 més que estan en vivendes tutelades i tota la gent que entra allí dels diferents programes que nosaltres fem. Entonces, és de veres que al voltant dels 120, 125 persones és un poc el, el, el volum que nosaltres eh, manegem. Eh, a banda de, de lo que és el Cris, que potser pues, és el més, més conegut, també això, tenim dos vivendes tutelades, les dos en, en la, població de Gandia, que és una de homes i una de dones. Eh, un poc el treball que es fa ahir pues, és un treball sobretot d'autonomia personal i de, i de que aquestes bueno, pues, aquestes persones en un futur, pues, o bé, puguen portar ells una vida eh, autònoma en, en una vivenda pel seu compte, o bé a voltes eh, inclús eh, que tornen al seu entorn familiar, però en unes altres circumstàncies. No? Després, a banda d'això, tenim també tots els programes que, que bueno, intenten un poc cobrir les àrees que a lo millor pues, en els recursos nostres no, no es fan, com és el tema de l'atenció familiar, eh, Ara també hi ha hi ha un programa de continuïtat de de, de cuidadors, està en l'osi, era està... un un programa que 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 també comencem a desenvolupar d'assepoc, que és el el de a germans de eh persones amb malaltia mental, dir, perquè sempre eh, s'intervé sobretot en lo que són els pares, no? Però també veiem que eh hi ha, hi ha molts d'ells que a l'hora pares han faltat i el germà, el que és el principal cuidador. Entonces ahí la circumstància cambia, no? Porque no és lo mateix, eh ser el pare o ser la mare que és el germà. o podia sea, a voltes no s'assumís en les mateixes responsabilitats o les càrregues familiars són unes altres, no? Eh perquè bueno, a pares estan dedicats al sufi, però el germà es que que te també i te tal, entonces cambia, cambia la circumstància, entonces este enbolendo donar ahí una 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 intervenció un po més específica, com també el tema per exemple de primerenca i i bueno, una sèrie de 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 estem fent ara en aquest sentit, com és el tema de sensibilització en, en l'educació primària també, I, i bueno, i ara recentment que anem a editar el, el conte de la colla de Nelson que va dedicat precisament a, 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 este, a este públic, no?, a pobles més infantil tal, per a començar un poquet a conscienciar-los sobre tot el que és el tema de la diversitat i i un en aquesta línia. Mm. I que difícil també és conscienciar a, a la gent del llenguatge que utilitzem a diari, perquè justament nosaltres hem parlat de malalties, de malalts, hem, sí. hem, parlat també de vivendes tutelades i tal volta tindríem que acostumbrar-nos a dir eh, vivendes supervisades, de persones amb diagnòstic de malaltia mental, claro. que difícil és, eh? Sí, la veritat és que eh, bueno, és una cosa que tenim també molt, molt integrat no? I, i, i costa a canviar el llenguatge. De fet, eh, bueno, nosaltres en el, en el centre, eh, també des de fa, eh, des de fa tres, tres anys, eh, també hem començat a posar en marxa pues, bueno, tot un pla d'igualtat, i, això, i, i passa el mateix, no? vull dir, eh, també a vegades no es donen compte del, del, tipus de llenguatge, no? que, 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 que bueno, a vegades tendim un poc a, a certes tendències masclistes, no? que tenim també molt, molt habituals, pues, les malalties, aquestes es passa el mateix. No? Eh, sí que és de veres que, que en, respecte a lo de les vivendes, eh, sí que el nom de la vivenda moltes voltes... Eh, Depèn del tipus de vivenda, no? Dir, és de veres que hi ha vivendes més tutelades, en el sentit que són d'atenció eh, 24 hores, hi ha vivendes supervisades de, en les que tenen atenció només eh, per el dia o en horari, diguem, laboral, podríem dir ara eh, comencen a haver vivendes de baixa supervisió, eh, que, bueno, sí que és un projecte que nosaltres més a llarg plaç ens agradaria eh, involucrar-nos ahir, que són vivendes en les que, bueno, les persones són eh, més autònomes i, i així com sempre hi ha un educador en estos casos seria com algo més puntual i... Quasi, quasi, t'ho plantejava un poc com a autocrítica eh, periodística sí. perquè si atens, per exemple, als titulars que veiem fa 25 ma... sí. anys dedicats als malalts mentals o les persones diagnosticades amb malaltia mental, la veritat és que és escandal... escandal... sí. escandalitzant en aquests moments. Una, una qüestió també important, en matèria d'inserció laboral, eh, com esteu? A veure, això és una assignatura pendent eh, en el sector, diríem, no només en la nostra associació, sinó en el sector. Eh, les, les persones que pateixen algun tipus de trastorn mental és de que tenen unes circumstàncies molt particulars de cara a lo que seria eh, no sé, pues un, un desenvolupament normal en, en, en un treball. No? Dir, són persones que, eh, una, eh, suporten eh, no suporten nivells d'estrès molt alts, per altra banda, eh, els nivells de motivació moltes vegades són baixets per la pròpia malaltia, no perquè ells no ho vulguin fer-ho. No? Eh, també, d'altra banda, eh, no podem tindrà rendiments, de moltes hores seguides. Llavors, què passa? Que tenen que ser treballs molt particulars, no? Vull dir, que, que siguin flexibles en els horaris, que, que no siguin horaris molt llargs seguits, que no siguin treballs excessivament estressants, no? Llavors, què passa? Trobar un treball amb aquestes característiques és molt difícil. Llavors, què passa? Que en, en qualsevol treball més o menys normalitzat costa el que, el que ells s'integren ahir. En Beníssim sentit, eh, sí que nosaltres sempre intentem buscar, pues algo que peromenos si no totes aquestes característiques que tingui algo da so, no? Pues trebeuix a mitjornada, trebeuixen que eh, pues la càrrega de estrès siga siga menor. Però bueno, és un tema complicat. Nosaltres ara enixa línia ja fa temps que estem desenvolupant tot el tema de, de, de sabons artesanals perquè pensem que que la l'activitat en si, eh, per a aquest tipus de, de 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 persones que pateixen aquestes malalties pot funcionar, no? El tema és que, clar, és com un, una iniciativa pròpia que l'associació està fent, entonces clar, posar en marxa una empresa des de zero és complicat anem donant passets, no? però, però bueno, encara estem lluny de, de lo que seria diguem, una, una empresa com a tal, però bueno, això és un poc el nostre objectiu. Ens queda molt poc de temps, eh, José, però sí que m'agradaria abordar una qüestió important, no? importantíssima, des del que és el funcionament d'una entitat com ASAEM, com és la qüestió de la financiació. Heu tingut moments eh, difícils, molt difícils, dificilíssims, com esteu en aquests moments? Pues a veure, eh, Ara estem passant un moment regular, podríem dir, ¿vale? Dir, hem estat molt pitjor, evidentment, i, i un poc des de la història de l'associació hi ha hagut moments crítics que inclús eh, han, han, han canviat l'associació. Vull dir, aquesta eh, associació antes estava, eh, estava diguem, dirigida per, sobretot per, per familiars, que formaven la junta directiva, i després de la crisi econòmica d'aquests últims anys, eh, això ha canviat, eh, ara ho portem treballadors, doncs vull dir, un tema com este pot canviar una associació de, de dalt a manifestat també, davant de l'Ajuntament, claro. diverses vegades. nosaltres hem passat d'un model de, de subvenció anual vale, a, ara aquest any a un model de concert. Això en principi és bo perquè ens assegura una estabilitat econòmica i un, un cobrament mensual de, de les, la, lo que és els diners del centre. També reconeguem ahir ha hagut un, increment eh, considerable de, de, de les aportacions de, de la conselleria, doncs en aquest sentit estem millor. Què passa? Que el com està portant-se endavant, això del concert social és el que a nosaltres, diguem està un poc, no ofegant, però bueno, sí fer-nos passar unes dificultats que no esperàvem passar, en el sentit que Conselleria eh, ens ha fet centre concertat, però eh, nosaltres de moment sols hem cobrat eh, mig any, no? estem ja al mes de novembre, estem a punt d'acabar i sols han cobrat la meitat de l'any. El resto s'ha hagut de financiar a través de l'Institut Valencià de Finances. Això són pues, uns interessos que, que l'associació ha de costejar en els seus fons propis, a no ser que Conselleria, això ens ho torni d'alguna manera, que de moment no... no... Aleshores, eh, estem millor en el sentit de que bueno, sí que hi ha hagut una continuïtat en quant al tema de diners, però ens ha, està costant molts diners a l'associació de la nostra butxaca. Yeah. Aleshores, en aquest sentit, pues, bueno, eh, això dic, estem regular. Vull dir, no estem tan mal com a tres voltes, però tampoc podem llançar coets encara. Molt bé. Eh, José, gràcies per atendre el grup en Ràdio Gandia. Enhorabona, vaig a per davant d'aquest guardó ben vescut. Moltes gràcies i bueno, així teniu la vostra casa. En el magazine de Telesafor eh, treballem de valent dia rere dia per oferir-los un contingut interessant des de diferents àmbits, eh, tot al voltant d'aspectes socioculturals. Però estem en televisió i és molt important la imatge. Els responsables de vestir-nos cada dia en el magasín de Telesafor són els membres de l'equip de Dimendi i TN5 al carrer major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de roba i també les millors marques que es puguen imaginar. Tot ho trobaran així en Dimendi i TN5, al carrer Major de Gandia. I recorden que si venen a comprar així, tenen aparcament gratuït. Tan sols a l'hora de realitzar la seva compra han de demanar el tiquet per a l'aparcament gratuït als pàrquings públics del Centre Històric i de la Praça Prado. Recorden, Telesafor al magazine, ens vestim amb Dimendi i TN5, vostès, també ho poden fer amb les millors marques al carrer major número 34 de Gandia. Per la nostra part, no res més. Aquesta era l'oferta que teníem avui el test de magasinat de l'Esafor. Moltes gràcies per la seva atenció. Esperem que hagin disfrutat. Nosaltres ho hem fet. Així és que, si volen més, saben on trobar-nos. Així, al magasin de Telesafor, que ho passen bé.